la cuina de Nadal. Molt bona vesprada, xiquetes i xiquets. Com estem? Jo no sé vosaltres, però a mi el que més m'agrada del Nadal són els dolços típics d'aquesta època. I mireu, els torrons estan molt bé, el torró dur, el torró de llema, però a mi el que més m'agrada de tot és el torró típic dels pobles de la Ribera, com el torró de Panet, els pastillers de moniato, i he pensat que seria una bona idea, ara que estem en vacances de Nadal, fer un taller a la cuina de casa per passar un poc la vesprada i també ensenyar-nos a cuinar aquestes receptes que són típiques dels nostres pobles. Però, com vegeu, no tinc quasi res i tampoc tinc massa idea, sabeu? No sé massa bé com podria començar. I pense que seria una bona idea, ja que tenim molts forns al nostre poble i som de qualitat, fer una videotelefonada a un dels nostres forns i que ens expliquin un poc, no?, quina és la dinàmica i quins són els passos a seguir per fer les receptes. Anem a fer una videotelefonada al forn de Sant Roc, a veure si es l'agafen. No l'agafen. Estarà molt ocupats ara fent torró i fent pastissets. Anem a tornar a telefonar a veure. Encar? Dime, Gavi. Com estem, Encar? Molt bé, tu? Molta feina? Sí, estos dies sí, molta. Ja m'ho imagino, ja. Escolta una coseta, mira. Ja que estic de vacances, volia fer una recepta així a casa dels típics dolços del Nadal, però ja saps, de torró de Panet, pastillers de moniato, però no tinc ni idea. A més, no sé ni per on començar, ni quins ingredients he d'utilitzar. Em podries treure la maneta? A veure si tens alguna cosa per casa. Què tens per l'armari? Pensem. Mira, tinc llima, canella, no sé, el més barat. El típic que tenim per casa és moniato. Moniato? A veure si tinc alguna cosa de moniato. Va, vaig a mirar. Vale, espere. El moniato és com una creïlla. Sí, un poc més gran. Pensa que sí que tinc. Mira, vull tenir sort. Doncs sí. Demà, però ja tenim alguna cosa. Què més, què més? Ara, t'acabo el torrat i m'ho put. Ai, no, que bo. El torrat i m'ho godet. Ah, m'ho godet. No ho sé, un cor sí que tinc, però m'ho godet. M'ha fet per a la cerveseta. Ara. Em toca el torronet. Che, estic de sort, vull tindre tot, però és a casa. Què més posarem? Sucre, eh? Home, sucre sempre n'hi ha. Sucre sempre n'hi tinc, sucre que sempre. Així tinc sucre. Un poquet d'aigua. Aigua? També. Gota d'aigua. Això ja va, posem-nos al foc. Vale, Gavi, ara que ho tinc tot a punt, vale? Posem l'aigua al foc. L'aigua, què més? El sucre. Sucre, una miqueta de sucre. Molt o poc? Un poquet, un poquet. I no s'ha de volar. Vinga. I que ell que pica a bullir. A bullir, no? Sí. I el moniato este que tenia que esclafar, eh? Pa poder-lo desfer, tenia que desfer-lo mentre el té. Pa poder-lo posar així quan estigui a bullir, vale? Però no està molt dur. Tira-li, que tu te força. Vaig a veure si en tinc un que estigui agafat pel forn. Va. I així no ens adelantarem. Carla. Ah, sí, el tinc, el moniato. Vale, què t'ho dic? Tu apreta. Vinga, a veure. I sense menjar-ne, eh? Està dolcet, eh? Això no queda per fer-ho més. Però això podríem fer-ho amb la maquineta aquesta, no? No, que tradicional és a mà. Ai, tradicional, abans... Abans tenien més idea que cal. Escolta, si és millor. Tu, pensa que eres jove, te'n porta. Va, va, pareix que... Ja està bullint? Ja ho tinc quasi, quasi. Que no se m'agafa prou. Ahí va, posa el moniato. Moniato. Agarins. Va, prou. Mira, al final... L'he passat per la maquineta, perquè jo sóc del tradicional... Ai, la carpeta! Ho sé molt, però no, em costa. A les primeres que mixem el pan. Segur, això segur. Oh, no, jo t'he dit igual. Però jo crec que s'ha quedat prou bé la pasta, eh? Sí.
¿Y la gimeta de todo el mundo? La gimeta sí, la línea rayada y todo otro. Sí que primero el moniato al foc, ¿no? La gimeta, ¿eh? Que se aparta. Sí, sí, sí. ¿Y la gimeta también, ya? Ara, ya te he un moniato mal hecha, pero no sé qué més. ¿Cuánta cosa? Sí, sí, un moniato mal hecha. Va, te digo un par de moniato de gimeta que está fermo. No paré. Te sentiré mal a subir. Pare de derechar. No pare, no pare, ya. Venga, venga. ¿La canilleta? ¿La canilleta cuánto le tiré? Una cullereta, que es como usted. Ya va. Has dicho, es como un examen de evaluación, ¿eh? Aquí que se agarra. Y la oreta más buena está haciendo así. La verdad. La carilleta de Gimayer, el cacao, ya tenéis a punto. El cacao, sí, se me había olvidado. Venga. El tire también. ¿Qué? ¿Cuántas cualidades? Tira, tira, ¿qué pasa con las pesetas? Las pesetas. Venga, a ver. Y yo creo que ahora para el H&M me vas a trabajar en tu forma, ¿eh? Qué bien, podemos pasar bien. ¿Qué? Y allí comen prepar, ¿cuál es que se está? Aquí está bien, bien, sí que es verdad. ¿Ya vas a meter duret? Sí, ya va, déjense. Mira que... Como se le crema, se le plan de aquí. Ah, bueno, ahorita saps, ¿no? Así también. Dona... Es que si podem probarlo. ¿Cuántas horas fet? Ah, estos medals. Tiene como un bracer. A quilos, ¿cuántos serien? A mi no m'ha agarrat això, ¿eh? Jo tinc també que ja no està menjant la cullera, ¿eh? Ostres, jo tenim poc escudellà, no apagar el foc. Serà una senyal? Sí, sí. Apagar el foc, doncs no. Apagar el foc, mare, també. No sé què cremarà. D'acord. Jo ja tinc la pasta feta i... L'escudellà no ho conté. L'escudellà, tu em diràs, no? Jo no sé, però al final és més. Neules no puc pensar, l'he de dir, eh? Neules, alguna tindré. Val. És que això també m'ho recorda. Perquè jo per a Nadal sempre compro de tot. Així, ja. Ja tinc neules. Va. Que són dels apuntes. El que tinc és dels apuntes. El que? El relleno? Ai, el relleno així de categoria. No el cacauets? Què? No, l'oreta no fa. I ara què faig amb el relleno? Ara, t'agrada la neuleta. La farcim? Sí. Un pastisset? Ahí estamos. Molt bé. Agua una cullera, però ben gran, eh? Una cullera ben gran. I no t'acabes de quedar tan bé. Abans de... vaig ensenyar-te-ho. Val. Què faig ara? Però grosset, eh? De veritat. Molt bé. Tira-li un poc més, que el meu grosset està més bo. I escampaet. Escampaet. I en forma de pastisser, veritat? Sí, senyor. Molt bé. Jo que no sé d'un costat que de l'altre, que així ja està més fort. Ja no sé si arribarà tant, però va, ho intenta. Jo si vols després t'ensenyo. Hauré d'anar algun dia al forn. Farem un cursillo ràpid. Que bo, ara sí. Ara sí, ara li vas anar. I ja estàs doblant-lo? Ja el tinc doblat i tot. Ah, doncs sí, però te la falla més que jo. Mira, mira, mira. Mira que dient que no. Mira mi calet. Què t'ha paregut? Ara sí, ara sí. És que no costava tant. Avi! Dime! Dóna-me l'ensenyar. Ai, t'ha agradat, t'ha agradat. Ah, ara que és com el meu. Madre mia! Tenir que fora xerrer explotant, no? Ai, n'hi haurà molt. Dona, és que a ma casa se'l deuen menjar. No, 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 si menjarà, no. Tranquil i sempre per a tots. Així, ve d'anar al sopar, amb un quart de set. Ha de ser, posa un tros de pa, el bocadillo. Tu has vist el meu? Míralo, míralo. A veure. Dona, el teu és de professional. Està gros, però tant. És el parem a mitges, va. Va, és que va, però al final l'acceptarem. Al final, provarem. Sí, és el més fat, de veure. Està calentet. Sí, ara què fem amb el pastisset? Ara el deixem gelar. Això no deixem massa bo, no? Calent no serà bo, veritat. No, el gel és poc. Pots seguir fent i cinetes més? Sí, clar. Això li deixis un o, però l'has fet tan gran. No, no, no. Algun més neixirà. Algun més. A veure què va. I això serà més baratet perquè... És el parell millor. Que tan grosset, tan grosset. Este... perfecte. Si t'has quedat ja unes ramonetes molt finetes. No.
hombre, que ya aquí tenemos buena la camita. No, para no la cancha. ¿Eh? Ese de que te la cuida, exacta. Ah, pues que va a ser el tema. A ver, Sara. Me acabaré de dedicar yo a eso. Es un mal que me te ha pegado con mi chat. ¿Eh? Ahora conmigo, nada, ahora. O te sigo que chela ahí. Probaré. A ver, 15 euros de coja tuya a mí. ¿Y eso cuándo tenemos sol durar? Uy, ¿cuándo tenemos? Sí, veritat. Home, abuelas, el deixava a l'armari, bueno, passava Nadal, si veis, si sempre li diem. Vols dir que a la fina encara menjarem algun torró de panet? Oh, i tant, i tant. Almenys aquest any menjarem torró. Claro. Mira, este, què et pareix? Ah, home, ara ja vas estant a costar, però... Este està perfecte, ja. Ja, va, tot arriba. Mira, mira. Ja, ja de professional, de cap, si no, no, tu ho veus. Este està de categoria. Que les figues son verdes, tan pam, tan pam, que ellas madurarán. Si no maduren el día de Pascua, madurarán el diumenge de Rams. Amigo, ¿cómo estás? Yo la cena ya la tengo arreglada. Así te m'agrada a mí. ¿Y cómo están estos ronets? Ay, yo creo que ya están bonos, están muy calents. Hemos ya estado bons, ¿eh? I s'ha fet abans. Jo m'atrevís que menjar. Sí? Sí. Està llem, ho veureu? Va, anem a provar. A veure què vos dius. Però el que està més farcit el guardaré per un altre dia. Que avui no hi ha tanta gana. No, no, no. Això cal compartir. Sí, sí. Va, provem. Va. Mira, mira, encara. Jo, el meu està més groset. Mira, mira. És que avui no tinc massa gana. Va, provem. Una, dos. Que bo! Calentet i bo! Està deliciós encara. Què diuen el meu poble? Tens que vindre a provar-los. Vale, ja t'he dit. I el cacau que m'ha sobrat es farem un refresquet. M'apunte. Estem a la dada. M'apunte. No, sí, que no tinc més de 6, a taula. Està dolcet, eh? Està boníssim. Molt bo. Mentre que un te fa més bona. I la canellita també es nota molt, eh? Sí, sí. M'agrada, repetirem. Clar que sí. I encara? Dime! Que estic pensant jo que ara que no fa falta a la marxeta d'estat de pinar, podria quedar un altre dia i fer... Sí, mira, sí, mira l'oca, nena! Però això no pot ser? Ai, aquí ja no soc avui, encara. Jo t'ho he de fer a la taula. Molt bo. Ah, doncs pensa el que vols que fem l'altra setmana. Ara? Tu diràs que és una feina al forn, jo estic a casa de vacances. Tant sobre amoniatos? Sí, sí. Un quilo o dos, segur. Vols que fem partit de moniato? Ai, que bons, encara. Però t'ho prepares? Sí, sí, sí. Però m'avises tu perquè al forn de tanta feina em dius el dia i jo... Bueno, vale, que sé una miqueta. Vale, t'envia un WhatsApp i quedem dia i hora. D'acord, i fem una videotrucada com avui, no? Val. Així anem. I saps què? Pensava que t'he dit que els ingredients tens a punt. Sí. Vale, així anem més ràpidet i podem provar millor, que estarà un calentet, que això costa més, val? Jo ho tireu de punta i la cuina neta com vol me la té encara. Així no m'agrada ser ara. Vale, doncs aprovechem la setmana que ve. Encara que vagi molt bé, tot de maneta. Molts ànims al cor. Jo em quedo així, està acabant de berenar. Ai, colors, colors. Que bo. Aprovechem. Adéu. Adéu.